Hola, benvinguts de nou a la Mimosa. Avui us vull presentar un guisat de sèpia amb pèsols i bolets. Comencem! El primer que necessitem fer és el nostre sofregit. Si fem una recepta com avui per unes 4 persones, necessitaríem un parell de cebes, una cabeça d'alls mitjaneta, 4 o 5 tomàquets madurs també de tamany mitjà i unes fulles de llorer. El podem fer al moment, la cosa ens portarà força estona, o bé ja tenir-lo fet abans, que serà el meu cas. Jo ja el tinc aquí preparat, em faig una gran quantitat i després me'l congelo en porcions. Ara sofregirem la sèpia sense afegir-hi sal, perquè la sèpia ja és una mica salada. Després, si un cas, ja rectificarem. Per aquesta recepta he utilitzat una sèpia d'uns 2 quilos. 4 persones, 2 quilos. Quan la sèpia ja ha tret l'aigua, l'enretirem i continuem amb el pas següent. Ara posarem el sofregit a la cassola, una cullerada en polvo d'aquestes de postres per persona. Jo he fet una recepta per 4, doncs hi poso 4 cullerades. I també hi afegirem una mica de la melsa de la sèpia. Un parell de cullerades serà suficient. Li dona més gust de mar, li dona més gust de peix. Barregem el sofregit amb la melsa i li afegirem també una punteta de pebrot vermell, el que coneixem com a pimentó. Una miqueteta. Si veieu que el sofregit o que el resultat us queda una mica massa clar, li podeu afegir més sofregit. Això va una mica al gust de les persones. Amb aquest serà suficient i continuem barrejant. Ara que ja tenim el sofregit preparat i calent, hi afegirem la sèpia. Ara afegirem el brou, fins cobrir la sèpia. I ho deixarem que vagi bullint i bullint una mitja d'uns 30 minuts. Sempre dependrà de la sèpia, no cal que tirem tot el brou, que el necessitarem per més endavant. Ho courem a foc mig, tampoc molt ràpid. Recordeu que la sèpia, si la compreu neta, potser que sigui una mica més dura a l'hora de coure, que necessiteu més temps, que sigui més salada i que no porti la part de la melsa, la que hem utilitzat abans que hem afegit en el sofregit. Això no ho portaria. Un cop tenim ja la sèpia quasi cuita, és el moment d'afegir els pèsols, les patates i els bolets. I, evidentment, posar-hi una mica més de brou. Els pèsols prèviament els hem blanquejat, és a dir, que els hi hem donat una cuita ràpida amb aigua bullint. Els hem submergit com un minut en aigua ben calenta, els blanquegem i després els traiem i després els podem afegir aquí. La cocció serà més fàcil. Afegim els pèsols, les patates, ja veieu, la mida de la patata és un trosset així petit. I ara afegim també els bolets i una mica de l'aigua dels bolets. Una mica, per acabar de donar-li gust. Afegim tots els bolets, una mica del caldo, del suc que ha deixat anar els bolets a hidratar-se i la resta del caldo. I ho deixem coure uns minuts més, no cal massa estona. La resta de caldo que teníem reservat, acabem d'afegir-lo, cobrim i el deixem coure una mica més. Fixeu-vos que jo sempre utilitzo la meva cassola preferida, la cassola catalana. Bé, ja tenim el plat quasi acabat, les patates ja estan toves, la sèpia també, i ara jo m'agrada acabar el plat amb un toc de llimona. Rasparem una mica de llimona per sobre. Doncs per avui hem acabat la recepta, ja el tenim aquí emplatat i a punt de servir, i avui us aconsello acompanyar o maridar aquest plat amb un vi jove rosat de Masia Serra. El seu toc àcid ens ajudarà a contrarrestar la dolçor del sofregit i del plat que hem presentat avui. Crec que el maridatge és perfecte. Us deixaré els detalls de la recepta en la caixa d'informació i si teniu qualsevol dubte em podeu deixar un comentari també. Moltes gràcies i fins a la propera recepta. Adéu!